L'Escola de Música de Besalú ha vist néixer Els Bitxos, un grup de música molt jove que acaba de presentar el seu primer disc titulat Caiguda Lliure. Avui, com veureu, la finestra està molt plena, aquest sofà, perquè estem molt contents que ens acompanyin Els Bitxos. Al programa són l'Ibai, la Maria, la Núria, en Lluc, la Sara i la Xènia. Què tal? Benvinguts. Hola. Vosaltres us vau conèixer a l'Escola de Música de Besalú. En quin moment decidiu, després de formar-vos com a combo, ser un grup de música? Maria. Doncs vam començar, bastant de nosaltres, fent llenguatge musical i a partir d'una edat, a l'Escola de Música de Besalú es pot formar grups, ja tu... Bueno, i llavors ens va agradar i ens vam apuntar i ens vam anar format com a grup. Ara encara continueu treballant-ho a través de l'escola o ja heu anat avançant i vosaltres ho feu pel vostre compte? Seguim a l'escola, assajant cada dimecres, tots plegats, sí. El vostre primer disc es diu Caiguda Lliure i ha estat possible gràcies a les aportacions de molta gent. Per què, Lluc? Doncs, bàsicament, vam voler fer aquest disc ja fa força temps perquè és un projecte que Pla B, un dels grups també de l'escola, va voler començar i vam dir, hòstia, doncs ens agradaria molt fer-ho això. I, bàsicament, amb la plataforma de Verkami vam voler demanar ajuda a coneguts, familiars, amics, a qui poguéssim i doncs, ens aportaven diners per poder fer això. Va ser realitat? Vau recollir els diners necessaris a través del Verkami per gravar el CD? Vosaltres dèieu, demanàveu ajuda per complir un somni. I ara es podria dir que l'heu complert, no? Perquè ja tenim el CD al mercat. Sí. És així? Sí. Creieu que esteu complint un somni? Nosaltres creiem que sí, la veritat, això és, no sé, és un impacte molt gran per nosaltres i ens ha agradat moltíssim fer-ho, això. Com recordeu tot el procés de gravació? Us va agradar? Qui respon? Núria. Va ser una experiència molt xula. Cap de nosaltres havia gravat cap disc abans, llavors era tot diferent, tot nou, però és molt xulo realment, vull dir, ens va agradar molt i vam aprendre moltes coses. De fet, sí que és veritat que no sou el primer grup de música que surt de l'Escola de Música de Besalú, però per vosaltres, per tots, sí que era la primera vegada, no?, que gravàveu un disc. Sí. Com us organitzeu, Els Bitxos? És a dir, vosaltres sou sis? Quin paper té cadascú? Com ho feu per compondre les cançons? Expliqueu una miqueta. Doncs, normalment, pensem idees que ens agradaria compondre la lletra i ens assentem tots junts i pensem lletres i frases que ens agraden i un cop tenim la lletra, llavors, cadascú amb el seu instrument intentem buscar acords i melodies i llavors ho acabem ajuntant tot. Per tant, una mica assembleari, no? Es podria dir, sí, Els Bitxos. Sí. Molt bé. I de què us agrada parlar a les vostres cançons? Què hi trobem en aquesta Caiguda Lliure? Ibai. Les nostres cançons hi ha de tot. Ens agrada molt... No hi ha cap patró en concret, és molt... Doncs ara fem això i doncs anem a per allò. Mm-hmm. I, per exemple, les cançons que hi trobem a Caiguda Lliure, alguns temes que toquen, com ho explicaríeu, el contingut del disc? Quantes cançons hi ha? De què parlen? Doncs hi ha 7 cançons i bàsicament són d'una mica el que ens passa a nosaltres, així adolescents, com la mandra... o els somnis que tenim, que hi ha una cançó que es diu El destí, o l'amor és boig perquè creiem que l'amor és molt important a les nostres vides i, doncs sí, bàsicament, de les coses que ens passen a nosaltres com a adolescents i, sí. Abans de gravar aquest disc, de fet, vosaltres ja heu fet diversos concerts a través de l'Escola de Música, també Argelaguer, heu estat, per exemple, al Festivalot. On més us veurem? Suposo que ja aquest 2020 es presenten alguns projectes amb la publicació del disc. És així, Lluc? Bé, sí, alguns projectes. Volem seguir intentant anar a alguns llocs per poder, diguem, expandir la gent que ens pugui seguir. I ara, de moment, no podem revelar dates encara, però sí, tenim uns quants projectes pel 2020. Què li demaneu aquest proper any? Us agradaria a vosaltres en el futur, suposo que sí, dedicar-vos a la música... Viure d'això és el primer pas, podríem dir, dels Bitxos?
Doncs aquest any que ve doncs, tenim programat que també tenim diversos projectes començats com la gravació d'un videoclip gràcies a una amiga que tenim, Argelaguer, i ens agradaria anar creixent com a grup musical. Bé, nois, doncs ara que ja ens ho heu explicat, només ens queda sentir-vos. Quina cançó ens heu preparat avui pel programa? Doncs avui us hem preparat La Mandra perquè creiem que ens representa una mica a tots. Doncs avui hem conegut Els Bitxos, aquest grup de música de Besalú que acaba de néixer i acaba de publicar el seu disc Caiguda Lliure. Us deixem amb la seva música i la cançó que ens tocaran tot seguit, La Mandra. Ja no sé si és de dia o si és de nit, però de tant